Hola, com esteu? Imagina que molt bé i amb moltes ganes d'eixir i de tornar a escola. Jo sóc Mari Carmen Saez Lorente, sóc escriptora. I he vingut a contar-vos un poema meu, però m'han acompanyat ací les xiquetes i els xiquets de merengue, que se n'han així del llibre El gegant de merengue per a visitar-vos. I també han volgut vindre les gallinetes, que també s'han escapat del llibre Les gallinetes de dol. I així, totes juntes i tots junts, anem a dir-vos el poema Sireneta de pell bruna, vinguda del sud. Sireneta d'aigua salada, missatgera del sud, fada somiadora dels camins, dels contes que mai no acaben. Amazona vinguda d'una terra llunyana i fosca, de fam, crits i guerra. Marinera de pell bruna, que plores dins la teua barca, abandonada a la fúria encesa de la mar salvatge i blanca. Arribes a una platja desconeguda, un país de cor glaçat que no agrada allò que és diferent. Ara cau una oliveta del cel, i una altra, i més, i moltes més. És la lluna que plora pels somnis que han perdut els nens. Bé, això li passa a la sireneta, però nosaltres no hem perdut els somnis. En tenim molts. I ara, quan tornem a escola, ens ho passarem d'allò més bé. Les meues gallinetes, els meus xiquets i xiquetes de merengue, vos donen un bon dia i de segur que ens veurem molt aviat. Adeu, una gran abraçada. Moltíssimes gràcies per estar ahí.